Senyores i senyors, València necessitava pólvora després d'estar ahir sense tindre pirotècnia a la plaça. Si sempre vos dic que esta és la catedral del foc, directament avui és el Vaticano. Espectacular el que ha fet la pirotècnia Vulcano, del millor que jo he vist i he sentit en la meua vida. Quina barbaritat! 30 segons de publicitat i tornem de seguida així al balconet de Levante Televisió.